La Fundació Badruna Catalunya Educació som 36 centres repartits per tots Catalunya. En el nostre projecte educatiu s'especifica molt clarament que en les competències que han de tenir els alumnes del segle XXI hi ha d'haver-hi el tema de la sostenibilitat. Com que érem conscients de que totes les escoles ja feien petites iniciatives sobre el tema del medi ambient, l'ecologia i la sostenibilitat, ens va semblar que havíem de coordinar totes aquestes activitats i vam aixoplugar en un mateix equip de treball coordinadors de tots els centres, de la manera que el nostre objectiu de sostenibilitat ara està coordinat i aixoplugat sota aquest equip de treball. Com a projecte en xarxa, vam decidir facilitar la formació del professorat en temes de sostenibilitat. Segon, plantejar projectes interdisciplinars en totes les etapes educatives, des del tema de petjada hídrica, malbaratament alimentari, el tractament de residus, sobretot potenciar molt el treball de descoberta i millora de l'entorn. Vam organitzar unes trobades a nivell de cicle mitjà de tots els alumnes per compartir experiències i conèixer l'entorn de les diferents escoles badrunes de Catalunya. I ara, en aquest moment, estem iniciant un projecte per treballar els objectius de desenvolupament sostenible. Tant al principi de curs es proposen els diferents projectes a totes les escoles i al final de curs fem un recull de tots els projectes representats i els compartim. Tenim una pàgina web on tenim compartits sobre els projectes i d'allà fem una valoració per fer les noves propostes pel curs següent.